Jo us aconsellaria el que faig, és a dir, parlo en català, sempre. En tot cas, si no m'entenen ja m'ho diran, no? Però penso que està bé de fer justament aquesta gota, no? Aquest rec de gota, que a poc va calant, va calant. Tiradores, com el Vallès! No hi ha res! El meu nom és Andrea i ara mateix estic formant part de l'estaf com a entrenadora. Els entrenaments, molta part de la comunicació és en català, sobretot a l'hora d'iniciar l'entrenament. Però després és veritat que hi ha expressions o hi ha moments en què podem fer servir el castellà. Òbviament, sí, crec que marca el llenguatge en què després elles vindran a parlar amb nosaltres, no? És el primer que em surt, aleshores és molt fàcil perquè tothom acabem parlant en català. Com et deia l'Andrea abans, els entrenadors ens preparem les coses, ens passem missatges i tot és en català. Una vegada, quan he estat entrenant altres equips, doncs que et vegin jugadores argentines, franceses, de la resta d'Espanya, llavors sí que alguna vegada, però és al principi de temporada, després ja una vegada segueixes amb el rol, elles tampoc volen trencar el ritme i simplement segueixen i no és un gran esforç per elles. Les entrenadores i els entrenadors ens han demostrat que són uns grans referents lingüístics i que es pot fer tot en català, fins i tot entrenar.